que has d'intentar fer els vídeos una mica més curts, perquè és que, tio, és que es fa... Al final es fa el vídeo superllarg, i després sóc jo qui ho ha de muntar, i tampoc s'ho mirarà ningú, la veritat. Si són els vídeos tan llargs, no s'ho mirarà ningú, llavors, no sé, intenta resumir, agafar els llibres que t'hagin agradat més, només, no sé, i fes un resum. Després duren els vídeos més de 10 minuts i... Doncs va ser que no, no sé. Bé, bon dia, Bookhunters. Perquè això no se'ns allargui gaire, intentarem no parlar de tants llibres. N'hem llegit molts al llarg d'aquest maig, un total de 15, però no parlarem de tots, perquè no volem que això duri una hora. Abans de començar, això sí, com sempre, ens agradaria agrair moltíssim als subscriptors i subscriptores del canal, que ja són més de 160, el vostre feedback i que ens mireu i que ens comenteu ens ajuda sempre molt, així que moltes gràcies de tot cor. I bé, anem per feina, no fos cas que aquí la senyora em digui que m'enrotllo massa. Bé, doncs començaré jo amb les meves lectures d'aquest mes, que al final han estat un total de 6. Llavors, què he llegit aquest mes? Primavera, d'Alia Smith, publicat per Rechberg. La planta carnívora, d'Andrea Mayo, que és l'heterònim de Flàvia Company, publicat per Proa, que m'ha agradat molt. Podeu trobar la ressenya al nostre compte d'Instagram, si voleu, que la veritat és que el recomano bastant. També he llegit Nosaltres en la nit, de Ken Haruf, publicat per Angla. De fet, qui no ha llegit ja Nosaltres en la nit? D'aquest no en parlaré avui perquè tenim pensada una cosa que encara no direm, però que, bueno, estigueu atents perquè en farem alguna cosa especial amb aquest llibre. Jo us m'estic acabant Ehrengard, d'Isaac Dinesen, un dels petits plaers de Viena. I els dos llibres que he escollit per parlar-vos avui doncs seran Flors per l'Algernon i La mà que prenia la meva. Llavors començarem les Flors per l'Algernon, de Daniel Case, que és el primer llibre que va publicar el segell Les altres herbes, que és aquesta barreja entre l'altra editorial i l'editorial Males herbes. Llavors, per començar, ja us diré que aquest llibre m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim, segurament serà una de les millors lectures que he fet aquest any de moment, però difícil de superar. Què hi trobarem en aquest llibre? Doncs és la història d'en Charlie, que és un home amb un coeficient intel·lectual molt baix, que li proposen d'entrar en un estudi clínic. En Charlie, en aquest estudi, representa que li han de fer una operació que farà que sigui molt més intel·ligent. És una tècnica que ja s'ha provat amb el ratolí i el Algernon i que ha donat uns resultats molt prometedors. Llavors, en Charlie és un home que admira moltíssim la gent que l'envolta, a tothom el veu superintel·ligent i el que més li agrada, doncs, o el que més anhela, és ser com ells. I per tant, quan li diuen d'entrar en aquest estudi, ell s'hi doncs, tira de cap, no? Llavors, el llibre és un dietari, que són els informes de progrés d'en Charlie, on ens anirà explicant com viu tot el procés, com és la seva vida abans i després de l'operació. Aquest llibre és un clàssic als Estats Units i és una barreja entre ciència-ficció i psicologia, però està molt bé perquè aprofundeix molt en el comportament humà, ens parla molt de què vol dir ser intel·ligent, no? No tot és aprendre conceptes, sinó que també hi ha la intel·ligència emocional. Si això es pot millorar o no, quins prejudicis tenim sobre els diferents graus que hi pugui haver d'intel·ligència o com entenem això. I la veritat és que m'ha encantat. A més, en Charlie, el protagonista, és que, bueno, és que l'adores al final i he patit molt també amb ell. I el segon llibre que us porto és La mà que prenia la meva, de Maggie O'Farrell, com ja he dit, publicat per l'altra editorial. Llavors, és el tercer llibre que llegeixo de l'autora, ja he llegit L'Esme Lennox i Hamnet. Tindrem dues històries en paral·lel, l'una que passa al segle XX, a finals dels anys 60 o por ahí, i l'altra que passa al temps present. Llavors, en el temps antic, coneixerem la Lexi, que és una noia que viu en el camp i que es trasllada a Londres doncs, per fer fortuna. I en el temps present hi tenim una parella, que és la Elina i en Ted, que acaben de ser pares. L'únic és que l'Elina, doncs, és com que no se'n recorda del moment del part, de sobte es troba amb la criatura i no se'n recorda aquest traspàs d'estar embarassada a haver parit, no? En aquest llibre, doncs, hi he trobat molt aquest segell, com deia Maggie O'Farrell, només per les històries que s'acaben creuant i els plans temporals, sinó de la manera d'escriure de l'autora, que és que la reconeixes directament, no? Perquè fa aquestes descripcions tan exquisides que jo sempre penso que podria fer un... O sigui, que algú podria agafar el llibre i ja té l'adaptació cinematogràfica feta, no? Li ha fet tot el planning i tots els escenaris perquè descriu molt bé. Però sí que és veritat que dels tres que he comentat, l'Esme Lennox, aquest i Hamnet, doncs aquest potser és el que a mi menys m'ha agradat i llavors no sé molt bé per què. No sé si és pel tema, potser no, perquè gira molt l'entorn familiar i la maternitat i potser no és el meu tema preferit. També m'ha donat la sensació que dels tres llibres és en el qual aquesta convergència entre els plans temporals es fa esperar molt
i potser això m'hagués hagut de dir, ai, doncs a veure com passa, a veure com passa, i per contra, doncs se m'ha allargat potser una mica massa, no? Però el llibre està molt bé, si us agrada Maggie O'Farrell, us agradarà. Jo crec que potser és més una mica del moment en què jo l'he agafat, però és com, és un Maggie O'Farrell, no? Dic que ara mateix estem empatats a Maggie O'Farrell, els dos hem llegit els tres llibres que comentava la Laia, i precisament aquest, a mi, és el que més em va agradar. Sí. De moment, és el que vaig dient sempre, que és el que més em va agradar, fins i tot per davant de Hamnet. Però aquí tenim certa discrepància, però bueno, som O'Farrell-Ivers igualment. Sí, sí, això, sí. Té el, això... té el segell, no? Té el segell, no? I al final, i això no hi ha dubte. Entre aquests tres, si t'ha agradat un, jo crec que et poden agradar els tres, sí, segurament, no? I sí, això, sí, sí. Doncs està molt bé. Passo ara jo a ensenyar-vos molt ràpidament els llibres que he llegit aquest maig, que són un total de 9. Ràpid, Consumits pel foc, de Jaume Cabré. Tejano, de Úrsula Caleguín, ja sabeu, aquestes edicions de Raig Verd precioses. L'estrany miratge, d'Enric Herce, ciència-ficció feta a casa, molt bo. El jardí de vidre, de Tatiana Tibuleac, publicat per Les Hores. Germanes, d'Imma Monsó, llibre nadalenc d'Univers. La crida al bosc, de Jack London. Seguiré els teus passos, de Kare Santos. No l'he llegit només aquest mes, ja el anava llegint a estones i l'he acabat ara fa uns dies. El periscopi del mes, Vladivostok, de Lluís Olivan. I finalment, aquest conte, El regne de les dones, d'Anton Chekhov. Quins trio jo aquest mes per explicar-vos? Només dos, perquè després de la reprimenda em quedo només amb dos. Probablement, si he de dir o destacar el llibre que més m'ha agradat aquest mes, seria El jardí de vidre, de la Tatiana Tibuleac, publicat per Les Hores, en català, com comentava. Tenia moltes ganes de llegir aquesta autora perquè n'havien parlat molt bé, i l'oportunitat de llegir-la en català, doncs, em va portar directament a comprar el llibre i a llegir-lo. La veritat és que no m'ha decebut gens. Explica una història ambientada a Moldàvia, que ja de per si, doncs, és un lloc que coneixem poc, a l'època de la dominació soviètica. Explica la vida de la Lastosica, una nena òrfana que està en un orfenat i no la tracten gaire bé, i que és adoptada per una senyora, la Tamara Pavlovna, que es dedica a recollir ampolles de vidre per vendre-les i així fer diners. Més que per altruisme, la Tamara, diguéssim que adopta la Lastosica perquè l'ajudi en el seu negoci, però igualment li dona una llar, li dona un sostre i la cria, d'alguna manera. Té uns mètodes d'ensenyament una mica bruscos, una mica bèsties, diguem, i ella li ensenyarà, a part de l'ofici, doncs, a parlar rus, que és el gran idioma, perquè la mare Rússia és el país important aquí, Moldàvia i el seu idioma, doncs, són molt inferiors, i per tant has d'aprendre rus, i la nena, això que diuen, la letra com sangre entra, doncs aprendrà rus. És un llibre que està molt bé, realment, és una escriptura sòbria, és un ambient així decadent, molt, molt fosc, i que potser costa una mica d'entrar-hi, però quan ja t'hi has ficat, no pots parar, no pots parar de llegir. Està fet a capítolets molt curts, a vegades d'una sola pàgina, t'explica un retrat, una imatge, una vivència, potser una anècdota, i clar, sempre hi ha temps de llegir un capítol més, perquè són tan curts que sempre en vols un més, no? I vas avançant i llegeixes molt ràpidament. I bé, la història ens l'explica la Lastosica ja de gran, una Lastosica que exerceix de metgessa a Bucarest, a Romania, i que se n'ha sortit. Va tenir una infància bastant complicada, però se n'ha sortit. No ha tingut una vida fàcil, la segueix tenint bastant difícil, de fet, però ella fa el que vol i ha aconseguit tirar endavant. Com deia, un llibre molt interessant, ambientat en un temps i un entorn que no és gaire del nostre coneixement, com és la Moldàvia de l'època postsoviètica, o la decadència de l'imperi soviètic. I està molt bé, està una escriptura sòbria, freda, però que transmet molt bé els sentiments de la nena, i jo el recomano força. I el segon que us porto és La crida al bosc, de Jack London, en aquesta edició preciosa de L'altra tribu. Com heu vist avui, sembla un monogràfic de l'editorial L'altra, però bueno, si fan bons llibres, doncs s'han de destacar. No sabria dir si aquest és dels llibres que més m'ha agradat aquest mes, perquè llegit Tejano, com deia, o fins i tot L'estrany miratge de l'Enric Herce, que m'han agradat força, però sí que és un llibre molt, molt especial i que el vull destacar. És un llibre que ens parla d'en Buc. En Buc és un gos,
és un gos molt gros i molt fort, que és fill de... Bueno, barreja entre Sant Bernat i una pastora escocesa, per tant, és un gos molt gros, però és molt tranquil i molt pacífic, viu una vida molt tranquil·la en una hisenda de Califòrnia, a la hisenda del jutge Miller, i bé, és el rei de la casa, és un senyor gos. Però bé, està enviat a una època, amb el canvi de segle entre el segle XIX i el segle XX, i és l'època de la febre de l'or. Allà, al nord llunyà, al Yukon canadenc, ja s'han descobert unes vetes d'or molt importants i hi ha una gran quantitat de gent que se'n va cap allà a intentar fer fortuna, a trobar aquest or, i els gossos, com en Buck, van molt buscats perquè els fan servir per estirar els trineus i fer tot el llarg viatge fins a la ciutat de Dawson City, que si no sabeu on és allà on Jesucrist va perdre l'espardenya, una mica més amunt. Realment és un trajecte molt complicat, i el Buck, que és raptat i segrestat per un ajudant de jardiner amb moltes males puces i que té deutes de joc i que necessita els diners, ven en Buck a uns buscadors d'or, i la vida del pobre gos doncs canviarà totalment. D'una vida pacífica i tranquil·la, sense ensurts, se'n va en un entorn molt hostil, amb unes condicions climàtiques molt adverses, un fred que pela, i a treballs forçats, perquè es veurà diàriament forçat a estirar un trineu. I bé, mica en mica, a part de la història que ens va explicant de com ho viu el gos, s'aniran despertant els seus instints més primaris, aquells instints que ell ja té adormits dels seus avantpassats, que eren llops. I bé, mica en mica doncs, va traient la seva pitjor versió, diguem. És un llibre que, com té un protagonista que és un gos, doncs és considerat un clàssic juvenil, però jo de juvenil li veig poc, realment. Més aviat diria que és un llibre d'aventures, i bé, és que és bastant explícit. Diguem, explica la crueltat, explica escenes de violència de manera molt, molt, molt viva, i no només dels humans que apareixen, sinó també del propi gos, que es va tornant més violent i més beligerant. Està explicat des de la perspectiva d'un gos, tota l'estona en tercera persona, però percebrem el que percep en Buck, i des d'aquesta manera tan original d'explicar, entendrem perfectament el comportament i com són tots els humans que l'envolten, que hi ha de tot, hi ha de bons i de no tan bons. I està molt bé, un llibre que està molt ben fet, que és molt interessant també per les vivències que explica i d'aquella època dels buscadors d'or i això, i que jo recomano també molt, un llibre punyent, però molt interessant. I ho deixarem aquí, hem comentat 4 llibres, esperem que us hagin agradat les nostres ressenyes, tant si és que sí com que no, ens ho podeu deixar dit en els comentaris, i també si us interessa algun dels llibres que hem esmentat però que després no hem desenvolupat, doncs també ens ho podeu deixar als comentaris i estarem encantats de parlar-ne una miqueta més. Xerrar de llibres, sempre és bo. Ja ho sabeu, en els canals de YouTube els likes són molt benvinguts, i també, si voleu estar al cas dels vídeos que anem penjant, us podeu subscriure al canal, que us ho agrairem moltíssim. A veure què ens porta aquest juny de lectures, i ja ho sabeu, llegiu, que el món s'acaba. Preferia el calbot, però bueno. T'ha un calbot, si vols. Sobretot la comida.